Una mirada serena i equilibrada que ens convé tenir, sense cofoismes ni autoflagel·lacions, dirigida a aquest llarg període, aquests 32 anys, ens permet apreciar la bona feina, la gran feinada, feta amb plena responsabilitat democràtica i amb ferm compromís social. Estic convençuda que farem el millor programa i farem el programa que els ciutadans ens reclamen i necessiten. Avui les ciutats no s'assemblen en res a les de fa 30 anys, ni tan sols a les de fa 10 anys, i estic convençuda que tampoc s'assemblen en res a les que tindrem d'aquí 15 anys. I això, companys i companyes, és en bona part gràcies a nosaltres, els socialistes, i no dubteu que és precisament això el que revela i posa una mica nerviosos els nostres adversaris polítics. Perquè a treballar i a planificar els nostres municipis, pensant en el present però també pensant en el futur, ningú no ens guanya. Tenim per davant moltes oportunitats i molts reptes. I sí, nosaltres som la garantia de futur. I tots aquells que volen el millor per Catalunya ha de mirar a el millor que hi ha per als nostres ajuntaments, que són les candidates i candidats socialistes. I per tant, deixem que acabi traslladant-li al Jordi Hereu, doncs vull que sàpigues que aquí estem tots, que estem tots al teu costat. Estem al teu costat per moltes raons. També per egoisme propi, perquè si guanyem Barcelona, hem guanyat tot Catalunya. Porque vosotros sabéis que el referente, por lo que hemos luchado y por lo que nos estamos luchando y nos jugamos el 22 de mayo, es la cohesión social. Es la igualdad en nuestras ciudades. Es que en cada uno de los 73 barrios de Barcelona todos los ciudadanos tengan las mismas posibilidades. Hace poco decíamos que de esto teníamos que salir todos juntos. También en las ciudades tenemos que salir todos juntos. Però abans hem de treballar per guanyar les eleccions municipals. No podem deixar de banda la nostra feina amb els nostres ciutadans i ciutadanes, que han de ser la principal preocupació. No mirant exclusivament cap endintre i parlar dels nostres problemes, sinó dels problemes de la societat i de les solucions que nosaltres tenim als problemes que avui té el país. Em dol veure que un país que pateix la mateixa crisi que fa 3 mesos pot no tenir els mateixos serveis i polítiques de benestar que fa 3 mesos. Avui podem afirmar que de seguir per aquesta línia estem i estarem perdent oportunitats com a país. Estarem traient drets socials i serveis per a tots i privilegiant a uns quants. Aquest 5% que pagarà, que encara ha de pagar l'impost de successions i que Convergència té un especial interès en que deixin de pagar-ho.